m'ha ensenyat a entendre'm, el poc que m'entenc, i entendre els altres. És que per això et dic que és... Jo, que també m'agrada molt la psicologia, no? És apassionant, perquè quan et toca un personatge t'has de fer tantes preguntes, l'has d'entendre tan bé, has de buscar amb tu tot allò que hagis tingut o que tinguis, que s'hi assembli, que pugui ser... Perquè, clar, no val treballar només amb la imaginació, no? Està bé dir, i si jo fos, però, clar, alguna cosa real, no?, que et permeti reaccionar, no d'una manera estàndard, sinó d'una manera més particular, més única, no? I sí, clar, t'ensenya moltes coses de les persones humanes, sobretot, eh?